Ei, hola, bon dia. Vull explicar la meva situació a nivell de mangas i animes. Estic en una crisi bastant forta, perquè jo era seguidor de One Piece, val? I ho soc, però què passa? Que ara el manga, llegir-lo un cop a la setmana, és que ja me n'he oblidat de què ha passat a la setmana anterior, saps? No acabo de gaudir-ho. Per tant, he decidit de mirar un anime que em pugui veure un episodi al dia. I aquest anime què serà? Mira, Attack on Titan és un anime que encara no he vist. O sigui, he vist un episodi perquè vaig dir, va, provem-ho. Em va fer fàstic. Tu, nano, és que els titans... Però bueno, almenys provar la primera temporada, aviam què em penso. Crec que pot estar bé que vagi fent un... he vist l'episodi 1 i nano, no sé què, no sé, saps? I comentar-ho una mica. I aquesta nit miraré un altre cop el primer episodi. Serà una mica tortura, perquè ja sé què passa. Bueno, som-hi. Vagi bé.